Vídeo número 25, part número 3, moviment uniforme amb dos mòbils. En aquest vídeo tractarem d'una gràfica espai-temps en la qual apareixen alhora dos mòbils, que es mouen segons un moviment uniforme, és a dir, amb una velocitat constant. Primer fixem-nos en els eixos. A l'eix de les X tinc representat el temps en minuts, 10 minuts, 20 minuts, 30 minuts, 40 minuts, etc. I a l'eix de les Y tinc representada la distància en quilòmetres, 2 quilòmetres, 4 quilòmetres, 6 quilòmetres, etc. Ara presentem els mòbils. D'una banda, en Joan, un excursionista que surt d'una població determinada i segueix una trajectòria, un camí, amb una velocitat constant, és a dir, segons un moviment uniforme, encara que no ha de ser rectilini. I el segon mòbil és l'Anna, una corredora que s'està preparant per una prova de resistència, que surt de la mateixa població que en Joan, al mateix punt, però ho fa 60 minuts després, és a dir, una hora després de la sortida d'en Joan. Com podeu observar, en Joan es desplaça més lentament. La seva velocitat és més petita. Per consegüent, el pendent de la seva recta és menor que el pendent de la recta que representa la gràfica distància o espai-temps de l'Anna. Per poder visualitzar aquestes dues diferències amb el pendent, podem anar a la vista algebraica. De moment aquí no està activada, però la podem visualitzar anant a vista algebraica. Anem a seleccionar la recta del moviment espai-temps de l'excursionista. Selecciono i aquí tinc la seva equació. Aquesta equació, tal com està per defecte al programa, no ens interessa. Anem a canviar-la. Botó dret i l'expressem en forma explícita. M'estan dient en aquest cas que en Joan es desplaça amb una velocitat de 0,08 quilòmetres partit per minut. Això equival a una velocitat de 4,8 km per hora. Respecte a l'Anna, que la seleccionem, tenim aquesta equació per aquesta recta, la canvio a explícita i aquí la tinc. En aquest cas, l'Anna es mou amb una velocitat de 0,3 km partit per minut. Això equival a 18 km hora. Vaig a tancar la vista algebraica una altra vegada, la tanquem i aquí només tenim la vista gràfica. Com l'Anna es desplaça més ràpidament que en Joan, l'arribarà a atrapar. Aquí està indicat, d'acord, aquesta situació. Per graficar aquest punt de tall d'en dues rectes, ens servirem de l'eina intersecció. Entre què? Entre aquesta recta i aquesta d'aquí. És aquest punt d'aquí. Si volem quantificar aquest punt de tall, el que haurem de fer és visibilitzar les seves coordenades. Per tant, selecciono el punt, botó dret, propietats, i a la pestanya etiqueta, ensenyar l'etiqueta i que a més aparegui el valor, les seves coordenades. Selecciono. Tinc per tant el següent. Aquí veiem en aquesta vista gràfica. M'estan dient que quan l'Anna es troba amb en Joan, ho farà després de 80 minuts de la sortida d'en Joan de la població. I aquest punt de trobada estarà a una distància de 6 quilòmetres de la localitat.